Ja és en marxa una nova temporada del taller de bonsais que s'organitza des del CERC. Les persones que hi estiguin interessades podran participar d'aquesta activitat els dimarts i els dijous a partir de les 7 de la tarda al local situat just a sobre del bar de l'entitat. És una activitat que requereix tenir molta paciència i és per això que s'ofereix la possibilitat de provar-ho durant uns dies per veure si agrada. Requisits, de moment, per portar res, és l'actitud, o sigui, venir allà i adaptar-te o bé l'afició, veure si realment és el que t'interessa. Per això donem un temps de prova, per exemple, estem dient, mira, vine un mes, doncs no cobrem absolutament res, estàs d'observador, vas veient si te pot arribar a interessar o no te pot arribar a interessar. O sigui, totes les persones, qualsevol persona és apta. El que passa que és apta a un cert punt, perquè has de tenir una mica d'afició a la botànica o a la naturalesa, t'ha d'agradar una mica els arbres, has de tenir una mica de sensibilitat, has de tenir una vena que sigui, pot ser una mica artística, que t'agradi la pintura, no sé, una mica de sensibilitat. Hi ha tots uns components diferents que és el que te fa que te pugui interessar aquest art o aquesta afició. Pel que fa a la creació dels bonsais, es pot considerar com una filosofia de vida, amb tranquil·litat i no esperant resultats immediats, fet que provoca que, per norma, de 10 persones que comencen, només en continuïn un parell. O sigui, complicat no ho és. El que passa que t'has de mentalitzar d'una forma concreta. T'has de mentalitzar a veure les coses amb uns anys endavant. O sigui, no pots estar treballant una cosa i veure un resultat immediat o al cap d'un mes o 2 mesos, sinó que ho has de veure ja amb una projecció d'un any, 2 anys o 3 anys. Això és el que costa més del nostre caràcter llatí. Sembla mentida, però és així. Som impulsius, volem resultats ràpids i de seguit, i sobretot exitosos, i això amb el món del bonsai no és així. Els espais que s'ocupen són els mateixos del curs passat, que s'han acondicionat i que es compartiran amb el grup de danses La Farandola. Tornem en el mateix espai, però completament reformat. Inclús hi han posat parquet a terra i tot. Tindrem de compartir el local en dies diferents, amb el que és l'esbar dansaire i la Junta del CERC, que em sembla que hi faran les juntes i tot això. Llavors nosaltres agafem aquests 2 dies a la setmana, que seran exclusivament per nosaltres, que serà el dimarts i els dijous, com he dit abans, i després ho compartirà també, ballaran allà la farandola i tot, i, bueno, doncs està molt bé. Ens l'han deixat molt maco, un local preciós, haurem d'anar més en compte amb la netedat i tot, que això ens va bé, i, bueno, molt contents, molt contents. És un lloc que està obert a tothom i tots som gent senzilla i gent comprensible, el que vulguis, o sigui que estem oberts i esperem que ens vingui molta gent, tant joves com gent gran. No ens importa.